kissed you goodbye at the airport, held you so close to me, I said, so here we are now, and I can't stop from crying, Lily. Sacrifici. You said, hey, Udur. Zero. Repto. Voluntat. Esforç. Organització. Dedicació. Evolució. Responsabilitat. Constància. Ordre. Exigència. Sacrifici. Implicació. Disciplina. Soc en Quim Bruguera, el professor de Biologia de Batxillerat del Ramon Muntaner. La via de ciències del batxillerat que tenim a l'institut és un batxillerat molt obert en quant a ciències. Tenim l'aspecte de ciències de la Terra que no tenen molts instituts i, per tant, tens unes sortides que altres instituts no tenen. A part hi ha química, física, biologia, de manera que tens un batxillerat molt complet i alhora molt potent. L'exigència que se't demana és una mica més alta que alguns instituts, però el resultat d'això implica que la finalitat de fer el batxillerat, que és accedir a la universitat, accedeixes amb un nivell una mica més alt i que et permet fer una carrera, un postgrau, un grau, amb una certa fiabilitat que si tu tinguessis un batxillerat menys exigent potser no tindria. Hola, em dic Àlex Palomeres, faig segon de batxillerat tecnològic a l'Institut Ramon Muntaner i jo havia fet l'ESO a la Salle Figueres, però vaig decidir venir aquí a l'Institut Ramon Muntaner perquè creia que rebria els coneixements necessaris per poder fer la selectivitat i després poder anar a la universitat. Després de 2 anys d'haver-ho fet, crec que he rebut molts de coneixements que podré aplicar i un mes per la selectivitat em falta estudiar molt i, com he fet durant tot el batxillerat, amb molta constància, però crec que estic ben preparat i els professors m'han sabut transmetre tot lo important per poder treure bones notes i entrar a la carrera que jo vull. I wanna be with you tonight.